Nosaltres ens vam cuidar molt temps de portar noies a fer exercicis. Amb la Maria Rosa de Camprat, doncs anàvem per les fàbriques i els demanàvem si els donien per fer exercicis. I llavors allà s'anaven 8 dies tancats allà en un convent i els capellans els feien exercicis. Rituals, exercicis espirituals, a Sant Cugat anàvem. I imagina't que anàvem per les fàbriques, la Maria Rosa i jo ens en cuidàvem, i els pagaven el treball de Can Ivan, els hi pagaven, i els hi pagaven l'estada d'allà.